L'Associació de Restauració i Hoteleria de l'Hospitalet de l'Infant i la Vall de Llors posa en marxa, en el marc de la celebració del Dia dels Enamorats, un sorteig d'un sopar per a dues persones. La campanya dona inici el divendres dia 11 de febrer i finalitzarà el proper dia 14 a les 12 del migdia. Quan un client gasti 10 euros o més, li donaran un cor com aquest, ¿vale? Un cor així. ¿Vale? Doncs el client el que té que fer és, amb aquest cor, pujar un story etiquetant-nos a l'associació ARH-Hospitalet. Ser seguidors a les nostres reds, ¿vale? I llavors entrarem un sorteig que és un sopar romàntic el dia 19 a l'Hotel Sancho. És a dir, és molt senzill, només hem de gastar 10 euros, pujar l'histori i el cor etiquetant-nos i ser seguidors nostres a les reds. En aquesta campanya hi participen fins a 13 establiments del nostre municipi. Bueno, més o menys serien participants fleques com la del Zumbila, la Cuina Querol, la Cerveseria Cal Rullo, l'Hotel Sancho, el Bar Bon Dia, el Casal dels Jubilars d'Hospitalet i de Vandellós, el Pa del Nou, el de Viteca, el restaurant Donatello, el restaurant Nàutic, restaurant La Barca i Calabelardo, que també fa uns packs molt xulos de botelles per si algú vol regalar. Qualsevol d'aquests negocis estan adherits a aquesta campanya i podreu entrar al sorteig. L'objectiu de campanyes com aquesta és desestacionalitzar el sector, que habitualment es centra en les èpoques estivals o bé festives com Setmana Santa. Com ja sabeu, aquí al nostre municipi a l'estiu treballem tots, però fora de les estacions de Setmana Santa i estiu costa una mica. Llavors d'aquesta manera posem que la gent surti, s'animi. Tens una motivació, doncs mira, potser guanyem un sopar, doncs vinga, doncs hi ha molta gent que no el celebra Sant Valentí, però bueno, igualment tu pots participar, pots anar a comprar un pastel, pots anar a agafar un menjar per emportar, i si t'emportes un sopar gratis, doncs això que t'emportes, no?, al final. El proper projecte de l'associació haurà d'esperar fins després de Setmana Santa, on té previst organitzar la ruta de les tapes.